no seríem aquí sense... Cardedeu Respon, els Germans Castells i Jesucrist Superstar. Aquests van ser els col·lectius guardonats a la segona edició dels Premis Telecardedeu. A la primera ho havien estat la Colla Gegantera, Brubaker pel projecte Esbarjo Verdi i la Fira de Nadal. A més, el 2012 també es va donar el primer Premi Cardedeuenc de l'any, que va recaure en l'empresària social Lluïsa Oller. Alfonso Serrano, a títol pòstum, va ser considerat Cardedeuenc de l'any 2013. Aquest any, la tercera edició arriba amb novetats. Des d'avui mateix ja es poden presentar candidatures a través de la nostra web www.rtbc.cat. Totes aquelles persones o entitats que considerin que mereixen aquest premi poden presentar la seva pròpia candidatura o la d'altres entitats i persones a títol individual. Els premis consten de tres categories: entitat de l'any, projecció exterior i activitat de l'any, i han de ser entitats o col·lectius de Cardedeu que durant el decurs de l'últim any hagin destacat per algun motiu. El Premi al Cardedeuenc de l'any s'atorga a una persona a títol individual, resident a Cardedeu o amb una forta vinculació personal o professional amb la nostra vila. Tot i que el premi és per haver destacat per qualsevol motiu durant l'últim any, excepcionalment es poden valorar candidats per la seva trajectòria. El jurat dels premis valorarà les candidatures i serà qui decideixi quines són finalment sotmeses a la votació popular. Com sempre, les tres candidatures més votades seran les finalistes, d'entre les quals el jurat, en una nova reunió, triarà els guanyadors. El jurat està format per una dotzena de persones, entre les quals els guanyadors de l'any anterior, els regidors de Cultura i d'Esports, membres de l'Institut Municipal de Cultura i del Patronat d'Esports i també representants de Televisió Cardedeu i del Consell de la Vila.